veritat, però aquest any justament fa 75 anys tindria que estar més bonico que mai, però ha passat tot això i tenim que continuar i tenim que anar fent, perquè això no se pot perdre, perquè sí que és una cosa senzilla, però és una cosa necessària. Mira, ara mateix els llauradors ha sigut la part essencial, no han parat per res, han treballat tot l'estiu. I entonces nosaltres teníem que sortir, ens van demanar a l'Ajuntament, a les festes, que si volíem sortir, vam dir que sí, perquè és una cosa bona pel poble i, a més, ja t'he dit, els llauradors són essencials i és principal. I al seu 75 aniversari, doncs jo dic que això no es té que deixar anar, que si no arribarà un moment que s'acabarà. I mira, ha sigut més senzill, però ha estat molt bé. Ens han ajudat totes les de la Junta, que són fenomenals, i una meravella. Hem fet un hortet que està molt bé, saps? Perquè ens ha quedat d'allò més xulo. No ho pensàvem. I després hem fet un carro ple de verdura en una llauradora que va vendre a la plaça. I ja està. I després hem ficat totes les coses que tenim antigues nostres de tots els anys que hem sortit i així hem pogut arreglar una miqueta tot això. Sí, a més participa la gent i està contenta. Pues sí, la veritat és que sí, i després de 75 anys, com ha dit Rosita, que, bueno, hi ha menys coses, però que sempre està viva aquesta exposició. I els llauradors de Benicarló i la gent que coopera, i sobretot elles que tenen una força de voluntat, perquè no fa molt que es vaig dir, Rosita, me teniu que ajudar, què se farà a l'exposició? I jo li vaig dir sí, perquè volem que participen gent del poble i tenim que fer festa. I ella va dir, pues va, bueno, va. I entonces sí que la veritat ho han fet molt bonico, tot el carro que anaven a vendre la gent i l'hortet, i a mi m'ha agradat molt i estic molt contenta. És la verdura d'estiu i està molt ben lograet i tot és d'elles i la veritat m'ha agradat molt com ha quedat. I les carabasses no diguéssim, que són enormes. Són unes carabasses i jo estic molt contenta, la veritat. Ja vos he dit antes que després de 75 anys que no s'ha perdut i encara està viva i encara anirem a més, això està clar. Si l'any que ve tot s'arregle, doncs espero que participi més gent. Com està el sector de l'agricultura a Benicarló? Perquè la veritat que els moments més complicats han estat ahir al peu del canyó. Sempre, com sempre, els llauradors sempre estan davant de tot per alimentar la gent, perquè si no, a veure què faríem. I damunt, ara estan una miqueta així els preus que han baixat, però ells sempre estan lluitant i com sempre donant menjar a tota la gent, és normal, perquè si no donen els llauradors menjar, no sé què faríem, si estan ells al peu del canyó, si no estan. Pues sí, en unes festes patronals adaptades a les circumstàncies que estem vivint, les exposicions les hem continuat mantenint, perquè al fin i al cap aquestes exposicions en un control d'aforament com cal i en una persona de seguretat que vagi controlant l'entrada i la sortida se poden celebrar, i una de les exposicions més emblemàtiques del nostre poble és l'exposició de productes del camp. Enguany és el 75 aniversari. Són 75 anys que se ve celebrant aquesta exposició, que és una de les més antigues també que se celebra a Benicarló, aquí als baixos de la Càmera Agrària. Convidem a tota la gent que s'atanci aquí perquè la dona llauradora, l'Associació de les Dones Llauradores de Benicarló, han preparat una exposició magnífica, com podeu veure, en tots els productes de l'horta benicarlanda, que a més donen tots els seus fruits grans i magnífics, com se poden veure aquí, però també a la que se suma la denominació d'origen Carxofa de Benicarló i la cooperativa Benior, que també munten un stand, i també enguany el celler del vi de Carlón, que ja estan a punt de veremar, no? De manera que, aquesta exposició romandrà oberta aquí en horari de matí i tarda, als baixos de la Càmera Agrària, i, com dic, fins al divendres. Avui és dimecres, s'ha inaugurat, i fins al divendres. També tenim una mostra d'eines antigues i també d'alguns arbres molt típics del nostre territori, i també abelles, i tot el que són productes del camp, que, com ha dit Rosita, la presidenta de l'Associació de les Dones Llauradores, realment sense el sector primari, sense la pesca ni el camp, no podríem subsistir, no? De manera que enhorabona un any més
a l'Associació de la Dona Llauradora de Benicarló per aquesta magnífica exposició, també al Consell Regulador de la Denominació d'Origen Carxofa de Benicarló, també a la cooperativa Beniort i a tots els que han col·laborat en que un any més aquesta exposició, a pesar de tot, sigui un èxit rotund. Alcaldessa, estem pràcticament al diputat de les festes. Quin balanç podríem fer? Pues jo crec que és un balanç molt positiu perquè la veritat és que la gent de Benicarló té un comportament exemplar en tots els actes culturals que s'estan programant i que jo feia una reflexió en les xarxes ahir dient que realment alguns actes han vingut per quedar-se i alguns espais també, no? Pues estem descobrint que dins de les festes patronals poden hi haure lloc per a actes culturals de primera magnitud i que realment la gent, com dic, assisteix als actes, gaudeix d'aquests events culturals i a més està completament ordenat l'entrada i la sortida, amb la qual cosa de moment els actes van perfectament dins de la programació, una programació escueta, una programació adaptada, però una programació al fin i al cap de festes que donen també aquest ambient a Benicarló i que no podíem deixar de fer perquè tenen una repercussió en altres sectors econòmics del nostre municipi, com és el turisme, com és el sector serveis i com altres sectors econòmics que també necessiten que es facin actes a Benicarló, per supost sempre respectant totes les mesures sanitàries que ens manen les autoritats.